L'àrea de política social aquí a la Fira de Calella i l'Alt Maresme també acull aquests dies un acte d'homenatge a Francesc Grau i Viader, una persona important en el món de l'educació aquí a Calella. De fet, hem de recordar que amb motiu dels 10 anys de l'aula de formació permanent ara s'ha posat aquest nom, Francesc Grau i Viader, a l'escola d'adults, el que s'anomena escola d'adults aquí a Calella, que ara és el centre de formació permanent. Ens acompanya el seu fill, en Francesc Grau, també es diu Francesc. Francesc, sí. Hola, què tal? Suposo que emocionat, no?, que el nom del seu pare porti el nom de l'escola de formació d'adults. Pues sí, nosaltres estem, doncs, bueno, tots, tant jo com la meva família, estem molt, més que emocionats, estem molt agraïts que heu pensat en ell i ens fa molta il·lusió, molta. Recordem una mica la figura del seu pare. Va ser una mica el precursor aquí a Calella d'ensenyar la gent a aprendre el català, oi? Sí, sí, ell va fer, durant molts anys, va estar donant classes de català a les biblioteques, sobretot aquí a Calella, a Pineda, bueno, Tordera, etc. Tot el Maresme. Ell va estar donant classes a gent gran i, bueno... Va ser una mica autodidacta amb el tema del català per l'època en la que li va tocar viure amb ell? Pues sí, ell, penseu que, bueno, ell va viure una guerra civil amb 17 anys, amb la qual cosa, doncs, no va tenir oportunitat d'estudiar. I no va ser fins gran que ell no es va treure el títol de professor de català. Suposo que tota la família, a partir d'ara, de fet, a Calella es coneixerà més el personatge, la vida del seu pare. Però suposo que el tenen molt present, no? També a la família, amb els nets, suposo. Sí, sí, sempre. Sempre està molt present. Inclús ell, bueno, ha deixat una obra literària, doncs, que ha fet un llibre sobre la guerra, sobre els camps de concentració, i això, doncs, bueno, està viu. Com explicava ell tot el tema dels camps de concentració i de l'experiència? Bueno, doncs ho explicava, doncs, com això, com una experiència, doncs, dolenta, i doncs, que va veure, doncs, truncats, doncs, tots els seus anhels, diguem-ho així, amb la dictadura. Francesc, doncs gràcies i que vagi molt bé avui. Molt bé, moltes gràcies. L'acte d'homenatge a Francesc Grau i Viader ha constat també d'un petit parlament de l'alcaldessa de Calella i també de l'experiència de dues persones que actualment fan classe a l'aula al centre de formació permanent Francesc Grau i Viader.